escriure una novel·la pot venir motivat per molts factors, molts i diversos factors, a partir d'uns personatges. Pots tenir la idea d'un personatge que et sedueix el suficient com per dir a partir d'ell puc crear una història, puc elaborar una novel·la. Pot ser a partir d'un tema que et posis, que t'interessi la maternitat, ara fa un momentet en parlàvem, que t'interessi el maltractament infantil, que t'interessi l'amor, que t'interessi els immigrants, la traïció, venjança, el que sigui, i que vulguis escriure sobre allò. Pot ser a partir d'un final, i de fet hi ha novel·les, pel que jo sé, i de fet no en tinc una, tot sigui dit, que tenia un final, una escena que vaig pensar, ostres, a partir d'aquesta escena, això és contundent, però és contundent per acabar una novel·la així, i a partir d'aquí vaig recrear una història que em portés a aquella escena final. També pot ser al revés, un inici, perquè tens una història que, ostres, si comencéssim aquí, hi ha moltes maneres. I una d'elles seria a partir d'una anècdota, i aquesta seria el que ens va passar a nosaltres. Era un moment històric que ens va fer crear una família que es veuria involucrada en aquest moment històric. Així doncs apareix el senyor Ramiro, que és el mestre del poble, el mestre de Vall de Roures, una persona molt estimada, Adela, la seva esposa, i les dues filles, la Pilar i la Pasqual. La Pilar és la més gran i la Pasqual és la més gran. I el fet històric va passar realment el dia de la Puríssima, el 8 de desembre de 1933. Aquell dia un grup d'anarquistes van intentar assaltar la casa quartel de la Guàrdia Civil. Van haver trets, van haver morts, va haver un follon, i el mestre del poble va intentar posar pau, posar calma, però es va involucrar en tots aquells fets, però des de darrere. Tot va acabar amb l'arribada de l'exèrcit. Va haver una repressió normal i després d'haver sufocat la rebel·lió va venir la repressió. Tot i que els pares de la Pilar i la Pasqual no havien intervingut amb els fets, més que intentant posar pau, doncs van ser passats per les armes. I llavors ja tenim a les dues noies que van quedar orfes. Com que la novel·la abasta 40 anys, del 1933 al 73, doncs clar, havíem d'organitzar la novel·la d'alguna manera i la vam organitzar cronològicament. És a dir, que el relat, o sigui, el que és pròpiament una novel·la, que és un inici, una presentació, el nus i el desenllaç, el vam muntar de manera cronològica. Per què? Ningú com tu té dues parts, un epíleg i un annex al final. Una altra característica és que cada un dels capítols acaba amb una carta i aquestes cartes expliquen o anticipen i tot sovint complementen informacions que s'han anat veient al llarg dels capítols anteriors. Les cartes s'escriuen encreuades entre personatges de la novel·la, però mai és entre el Lluís i la Pasqual, que diríem són el nucli, els protagonistes. I tots els altres van escrivint i et van explicant coses en primera persona, diguem. I per què vam muntar per aquest recurs? Una mica ho ha insinuat ara mateix el Manel, no? Per una banda, per explicar, per mostrar aquesta història, vam decidir utilitzar una tercera persona, o sigui, com que hi ha bastants personatges i és un període molt llarg, ens va semblar que ens trobaríem més còmodes amb una tercera persona, narrador omniscient, no? Aquesta veu que es col·loca damunt de tot i que en cada moment va agafant o una situació o uns personatges i ho va explicant tot perquè ho coneix tot. O sigui, ens va semblar que d'aquesta manera per nosaltres fins i tot també seria més fàcil per enfrontar-nos a la història. Però per l'altra banda també ens semblava que una primera persona aniria molt bé per entrar més en els personatges i fins i tot per veure els petits canvis que es poden donar en la psicologia dels personatges a mesura que va passant el temps. Perquè clar, les persones evolucionen, o un nascut a tal any serà diferent d'un nascut a tal any, i aleshores aquesta primera persona es podia interessar per això. Per tant, les cartes, òbviament, estan escrites en primera persona, no? Ens permetien aquest joc, que quan una carta l'escriu la tia Gabriela, veiem
avancem amb la història, perquè evidentment té relació amb la trama que estem mostrant a la novel·la, però per l'altra banda veiem de manera molt més clara què pensa la Gabriela, què pensa la Gabriela, què sent, quines reflexions fa, què està passant en aquell moment pel seu cap. A banda que amb aquestes cartes de vegades apareixen, com ha dit ell, són personatges que es van creuant i van fent aquestes cartes, de vegades tens personatges que t'apareixen només una o dues vegades a través d'una carta. I ens ajuda a configurar millor tot el taló de fons històric, que és molt ampli. No és una novel·la històrica, però evidentment hi ha un seguit d'esdeveniments, no? I que els has d'anar d'alguna manera contrastant amb allò que està passant en l'argument. I aleshores això també ens servia per consolidar aquests petits canvis que es van produint al llarg de la societat o al llarg de la història. Nosaltres vam començar a construir els personatges, però construint la seva psicologia, veient quines accions fan, com són, i en canvi no hem definit massa l'aspecte físic dels personatges que surten a la novel·la. També vam haver de dominar els llocs on passen les coses, però ja no sols les ciutats, la ciutat de Toulouse o Tolosa, Barcelona, Vall-de-Roures, sinó els carrers, els barris, sobretot el barri del Poblenou. Poble Sec. Poble Sec, Poble Sec. El millor barri de Barcelona. I també els habitatges, les cases on viuen aquests personatges, no? Llavors vam aprofundir en l'època, perquè, com tu deies, malgrat que Ningú com tu no és una novel·la històrica, passa dintre d'un temps històric, naturalment, i llavors el taló de fons que hi ha doncs, ha de ser coherent i el més veritable possible. Per fer tot això ens vam haver de documentar bastant per escriure això. I llavors el que vam fer va ser intentar comprendre què és el que passava, però no només la història en majúscules, la història gran, sinó aprofundir en els petits detalls, és a dir, amb els oficis, amb la música, amb les pel·lícules, amb les cançons del moment. I un cop teníem personatges, llocs, època i documentació, tot això ho vam integrar dintre d'aquesta estructura cronològica i així van anar apareixent aquests 34 capítols, 30 i pico cartes, i així es va fer la novel·la. Primer cal una coneixença amb la persona. Vull dir, clar, si bé la conec o ella em coneix a mi, no? Bueno, va ser com que vam conèixer l'hora... Ens vam conèixer l'hora, sí, però què deu fer, 25 anys o 30, jo què sé. És el 92. Quan érem joves. El 92. Però, quan érem joves no, quan érem més joves. Però bueno, clar, hi ha altres persones que fa 20 o 30 anys que coneixem i no hem escrit cap novel·la a 4 mans ni a res amb aquestes persones, no? Perquè és que escriure una novel·la a 4 mans és una cosa molt senzilla. Només cal una cosa: rebaixar l'ego propi fins a nivell del terra, però conservar la pròpia personalitat tal com és, no? Perquè d'aquesta manera, amb un respecte absolut cap a l'altra persona, amb humilitat i amb reconeixement de qui és el copartícipe que està escrivint amb tu, doncs s'aconsegueix una cosa molt important, que és fusionar les maneres d'escriure. I d'aquesta fusió s'esdevé un estil propi, que no és l'estil d'un ni l'estil de l'altre, sinó que encara que quedi una mica d'això de dir-ho, és l'estil de tots dos. Sí, sí.